Hola, benvinguts al tutorial de Microcombat, un joc cooperatiu en el que la nostra missió és combatre els patògens que ataquen la nostra ciutat. Per a defensar-nos, utilitzarem mesures preventives i medicaments. A punt per jugar? Agafem 5 cartes de personatge a l'atzar. Les col·loquem boca amunt formant un cercle i afegim un comptador d'infecció a cada personatge. Barregem les cartes d'atac i defensa i formem dues piles. Retirem 3 cartes de cada pila que no s'utilitzaran durant la partida. Cada jugador rebrà una mà inicial de cartes de defensa. I escollim el personatge inicial de la partida. Ja està tot preparat. Ara, que comenci el joc. Cada partida comprèn 6 rondes en les que combatrem diferents onades de patògens. Cada ronda té 5 fases. A la fase d'exposició, repartirem les cartes d'atac en sentit horari. Començant pel personatge inicial. Les cartes d'atac inclouen cartes de patògen. N'hi ha de 4 tipus: virus, bacteris, fongs i protozous, amb nivells de virulència de l'1 al 3. Cada patogen ataca individualment un personatge. Però compte, durant la fase d'exposició, no només combatrem patògens. Poden aparèixer resistències als medicaments. Aquestes cartes s'han d'assignar al patogen del tipus corresponent en l'ordre en el que apareixen. Si no podem, reservarem la carta de resistència per a futures rondes. La resistència als antibiòtics fa que no puguem tractar les infeccions bacterianes amb aquests medicaments. L'assignem al bacteri causant de la tuberculosi. Ens trobem davant d'un superpatogen. També poden aparèixer cartes especials, que indiquen que les reserves d'un medicament o vacuna s'han esgotat. Hem de descartar totes les cartes d'aquest tipus que tinguem a la nostra mà. Ens hem quedat sense existències d'antiprotozoari, així que els descartem de la nostra mà. La fase d'exposició acaba quan cada personatge té assignat un patogen. A la següent fase, aquells personatges que utilitzin les mesures de prevenció adequades podran eliminar el patogen. La Margaret utilitza repel·lent d'insectes, evitant així el Chagas. Eliminem aquest patogen. El George controla el que menja, però no utilitza mascareta. No pot prevenir la infecció per tuberculosi. Cap altre personatge utilitza les mesures de prevenció adequades i segueixen infectats. Ara també podem utilitzar les cartes de prevenció que tenim a la nostra mà. El dengue es pot prevenir amb repel·lent d'insectes. Utilitzem la carta de repel·lent de la nostra mà per eliminar aquest patogen. Descartem les dues cartes. La resta de mesures de prevenció en joc no serveixen. Durant la fase de tractament, intentarem eliminar aquells patògens que no hagin pogut prevenir. També podrem eliminar marcadors d'infecció. Ho farem amb els últims recursos que tenim contra les infeccions, els medicaments. Els medicaments només afecten els patògens del mateix tipus i el seu valor ha de ser igual o superior a la virulència del patogen. L'antivíric, amb valor 1 de la nostra mà, no serveix per tractar el virus de la grip, però el de valor 3 sí. Descartem el patogen i el medicament. Els altres medicaments de la nostra mà no serveixen. Al final d'aquesta fase, als personatges infectats se'ls hi afegeix un marcador d'infecció segons el tipus de patògens i la seva virulència. El George pateix tuberculosi. Està infectat amb un bacteri amb valor de virulència 2. Elevem el seu marcador d'infecció bacteriana a 2. El Carlos pateix pneumònia. Està infectat amb un fong amb valor de virulència 2. Elevem el seu marcador d'infecció fúngica a 2. Ara, entrem en la fase de contagi. Els patògens passen a infectar el següent personatge en sentit horari. Sempre i quan el propi personatge no pugui defensar-se. La Kate utilitza mascareta,
que la protegeix de la tuberculosi. No pot contagiar-se, així que eliminem aquest patogen. La Sandra, en canvi, no pot protegir-se del fong causant de la pneumònia. Quedarà infectada. Ara arriba l'hora de recuperar forces. Podem descartar les cartes de defensa que vulguem i robar-ne de noves per defensar-nos en la següent ronda. Recordeu, podem eliminar més d'un patogen d'un personatge si les mesures de prevenció coincideixen. Per exemple, la Kate utilitza mascareta que la protegeix tant de la tuberculosi com de la gastroenteritis. O quan el valor del medicament sigui igual o superior al total de la virulència dels patògens. La Sandra està infectada per dos fongs que sumen una virulència de 3. Combinem els dos antifúngics de la nostra mà per eliminar-los. Quan haguem completat les 6 rondes, és moment de fer balanç entre els marcadors d'infecció i els nivells de defensa de cada personatge. Si tots sobreviuen al finalitzar la partida perquè el seu nivell de defensa és superior a 0, enhorabona! Hem guanyat la partida i utilitzat correctament els recursos per protegir a la població. Si no, encara podem millorar la nostra estratègia. Sort en la propera partida!